Al costat de la capçalera de la catedral s'eleva el campanar de la Seu. Des de dalt, i des de fa segles, una bona col·lecció de campanes posa en ritme la vida, els rituals i les festes de la ciutat. A l'interior de la sala de campanes poden trobar-se alguns dels instruments més antics del món encara en ús. La fructuosa o l'assumpta, per exemple, van ser foses a inicis del segle XIV i continuen ventades pels campaners de la catedral. Per sobre d'aquesta sala, al capdamunt del campanar, un templet aixopluga la campana més coneguda de la ciutat, la capona. Cada hora en punt, els veïns de la part alta i de més enllà la senten tocar. Però tot i la popularitat del seu nom, són pocs els que en coneixen el seu origen. La història amagada rere el seu ens porta fins a la Tarragona del segle XVII. La campana va ser fosa el 1511 i les despeses van anar a càrrec del capítol de la catedral, l'arquebisbe Fernández d'Heredia i l'Ajuntament de l'època, el Comú. El nom li arribaria més tard i tindria a veure amb la música i una veu prodigiosa. Durant el barroc, la litúrgia catòlica va enriquir la seva presentació i també la música. Entre els sons dels oficis religiosos d'aquella època, un dels més preuats era el d'un instrument que no sortia pas de cap lutier, la veu d'un capó. Els infants que nodrien l'escolania de la catedral eren retornats a casa quan canviaven la seva veu amb l'arribada de la pubertat. En un temps en el qual l'accés de les dones als cors estava vetat, la pràctica de castrar infants per preservar la seva veu fou un mètode tan cruel com estès. Durant la primera meitat del segle XVII, un dels eunucs que cantaven amb veu de contralt va aconseguir una gran popularitat a la catedral de Tarragona. El seu nom era Martín Cerezo. D'ell en sabem que provenia d'una família humil d'Egea de los Caballeros i que el seu èxit el va ajudar a acumular un petit capital. Rebia unes 250 lliures de la catedral, més altres serveis que podia fer fora. La mort va trobar Martín un mes de juny de l'any 1652, mentre la pesta s'estenia per Tarragona. Sabem que entre les seves obres pietoses, Cerezo va deixar diners per fundar la missa de 3:15 de la catedral, que s'anunciava precisament amb el toc de l'esmentada campana. Des de la seva mort, en honor al capó de la catedral, la campana més gran seria coneguda com la capona.